En aquest videotutorial anem a explicar com inserir models moleculars en la pròpia web. Per això anirem a la pàgina del portal de l'aula laboratori virtual a l'adreça phobos.xtech.net/fmas. Un cop estiguem en el portal, des del bloc de l'esquerra dels mòduls podem directament a la pàgina de models moleculars, tal com ara podeu contemplar. La pàgina de la base de dades de models moleculars disposa d'un cercador que ens permetrà localitzar la molècula que nosaltres vulguem. En aquest cas farem servir el buscador d'inicials apretant sobre la D. Com podrem contemplar, ens mostrarà aquelles molècules que tingui a la base de dades que comencin per la inicial D. Escollem el DNA i clicarem sobre la icona del visualitzador de la molècula. Com podem contemplar, ens haurà aparegut la pàgina amb la molècula de DNA o ADN. Si col·loquem el ratolí sobre de l'applet, podrem, clicant, aconseguir girar la molècula. Com podem veure, podem aconseguir apropar-la o allunyar-la. A la vegada, clicant el botó dret, accedirem al menú amb les diferents opcions que podem veure. Com per exemple, si cliquem sobre l'opció d'etiquetes amb el símbol de l'element, ens mostrarà, com ara podem veure, els àtoms, el nom dels àtoms de la molècula. Bé, en la part inferior de l'applet teniu el codi que heu de seleccionar i enganxar si el voleu tenir aquest visualitzador en la vostra pàgina. En aquest cas ara l'hem seleccionat, amb el dret del ratolí el podem copiar i procedirem a enganxar a alguna de les nostres pàgines. Per inserir el visualitzador hem escollit en aquest cas una pàgina de Moodle. Estem ara doncs dins del Moodle com a administradors i escollirem doncs una etiqueta. Un cop escollim l'etiqueta ens mostrarà l'editor del mateix Moodle. Clicarem sobre la icona que ens permet accedir al codi en font HTML i un cop dintre d'aquest espai, amb el botó a la dreta, enganxarem el codi que prèviament havíem copiat. Només ens caldrà anar al final i clicar sobre el botó de desar els canvis. Podrem veure, doncs, com en aquests moments tenim inserit a la nostra pàgina de Moodle el model que havíem escollit, concretament en aquest cas la molècula d'ADN, sobre la qual doncs, podem plantejar activitats amb els nostres alumnes. Esperem doncs que us hagi pogut servir i que no tingueu dificultats en poder realitzar aquesta inserció.